El pessebrisme el podríem situar entre la tradició i la modernitat. La tradició, allò que hem rebut dels nostres avantpassats, i la modernitat és allò que es desenvolupa a l'actualitat amb la vitalitat dels nous creadors. No hauríem d'entendre el pessebrisme com una cosa caduca i establerta sense cap possibilitat de moviment i d'actualització. Tot el contrari. En l'actualitat, els nostres creadors fan noves adaptacions i noves actualitzacions del llenguatge i de la forma d'expressió del pessebrisme. Això és positiu perquè el fa més inserit en la societat actual. Ens atansem a la integració amb la diversitat, a les diferents capes socials i fem el pessebrisme més inclusiu. Per altra banda, com a patrimoni immaterial de la humanitat, és un ferm candidat a formar part de la llista de la UNESCO, perquè té totes les característiques i virtuts que té el patrimoni immaterial. És un patrimoni que es transmet per via oral, que està viscut i sobretot inserit dins de la cultura de patrimoni tradicional de Catalunya i el fem perdurable a les generacions del futur. Això, en aquests moments, també ho estem portant a terme al Museu d'Història de Catalunya, amb un programa que té diferents vessants. Per una banda, un pessebre d'autor que s'exposa cada any al vestíbul del museu, un joc per desenvolupar-se a través d'internet i també un cicle de conferències.